tot i que sabem que no és pròpiament el seu estil. Creiem que el desig tan obertament manifestat de comprar-se unes botes com Déu mana s'ha de poder satisfer un dia o altre. I què millor que fer-ho en una botigueta inaugurada l'any 1948, en què, encara que no estigui permès d'entrar-hi allò empunyant una vella Colt 48 a l'estil de Gary Cooper, sí que permet client una oferta prou variada per satisfer l'exclusivitat i l'originalitat que vostè sempre busca. Com? Sí, canviar el bananes pel cafè cafra. Ja, però això, ara com ara, potser no serà possible. Per què? Hem analitzat els seus pagaments efectuats en hotels, restaurants, esdeveniments culturals, esportius, Amazon. Vaja, ho sabem gairebé tot de vostè. El coneixem tant, o fins i tot millor que vostè. I ara em diu que vol canviar bananes per cafè cafra. Sí, i tampoc crec que sigui gaire difícil canviar una cosa per una altra. Al capdavall, el client sóc jo. I el client sempre té la raó, oi? Miri, un avió surt des d'un punt A i arriba fins a un punt B. La successió d'aquests dos punts d'escala regulars compresos en la ruta aèria no pot fixar-se segons els capricis de cadascú. Si un avió ha de volar a 15.000 peus, ha de volar a 15.000 peus. No pot fer ni a 12.000 ni a 18.000. Oi que m'entén? Aquest pla de vol s'envia a les torres de control i tots, absolutament tots els avions, es mantenen fidels a aquestes rutes per tal de salvaguardar l'ordre i la seguretat de l'espai aeri. Doncs més o menys una cosa passa així amb les rutes turístiques. Tot està programat, tot està pactat. Barcelona només pot i vol assumir un turisme com el que fa anys que procurem d'implantar. I no permetrem de cap manera que hackers turístics com vostè, reaccionaris, de pas tocat amb oli amb aires de grandesa, més tinguin l'equilibri i l'economia ciutadana que fins a dia d'avui hem assolit. Molts d'altres abans de vostè van fer mans i mànigues per encarregar. Que no sabia que forçosament havies de contractar una d'aquestes agències que munten unes rutes tan encotillades que no et permeten canviar un restaurant per un altre encara que t'estigui damunt de l'altre. Noto certa actitud en les seves paraules, perdoni, i no m'agrada, no m'agrada gens ni mica. És que no tenen aquesta venda amb aquestes normes tan severes. Aquesta exactitud britànica, que se n'ha fet de descobrir la ciutat per un mateix, de perdre's per carrerons poc transitats, d'improvisar i deixar joc a l'espontaneïtat. Organitzar-li tot, segons els seus gustos i preferències. I no acostumem a fallar, senyor Dieguer. És més, gràcies a la nostra tenacitat i constància, hem aconseguit l'exclusivitat d'alguns espais que només nosaltres oferim en el nostre catàleg. És una bona manera de rendibilitzar el nostre capital històric i cultural. Nosaltres ens ocupem del manteniment de certs edificis o espais emblemàtics a canvi d'una concessió. Si es vol fer l'indignat i reivindicar un canvi en la política turística, tenim altres maneres de fer-ho canviar d'opinió. Que no està amenaçant, potser? No, de cap manera. No m'agradaria pas que s'ho prengués com una amenaça. Diguem que es tracta d'un consell, d'un advertiment. Crec. Dediquis a gaudir de l'oferta cultural, gastronòmica i d'oci. I hem preparat que deixis d'estar de si això hauria de ser així o hauria de ser això. A vegades les coses són com són i no cal donar-hi més voltes. Gaudeixi. Faci somriure. Faci fotografies, pensi-les a Instagram. I això sí, no oblidi etiquetar-les amb el nostre hashtag Ciutat Nova. Si no ho fa, quedarà fora de concurs. Vull que faci un exercici d'imaginació, senyor Rodríguez. Sentis a la caseta. Sentis, confia en mi. Tanqui els ulls. Perdó? Refis de mi, tanqui els ulls. Imagini's unes copes sota les estrelles. Una combinació entre divulgació científica i uns suggerents còctels creació de David Ríos. Una imaginativa i deliciosa proposta pensada en clau astronòmica. Un autèntic repte pel caçador de somnis. Un bon barman ha de saber preparar els drinks segons l'estat de cadascú. Vostè li diu com es sent, ell va i li prepara el còctel exacte que necessita. Ingredients de qualitat, indret, excepcional. I bona companyia.
Què? S'ha quedat sense paraules, oi? No m'estranya, teníem un bon trumfo amagat sota la màniga. Hem cregut que ja era hora que es coneguessin, eh? Porta més de 7 mesos parlant dia sí, dia també, i desenganyem-nos. No s'ha decidit a venir a Barcelona pròpiament per la nostàlgia que li desperta a la ciutat, sinó perquè creu que ha arribat el moment de conèixer a Lluna de Drap. M'equivoco? Ho veu. Això és turisme total. No solament atrem allò que obertament ja sabem que pot agradar. Això ho han fet les agències turístiques de tota la vida. Si no te no sap. Però no penso permetre que em dirigiu la vida d'aquesta manera. Ho trobo un atemptat contra la meva intimitat. Què més se m'ha de dir? No! Què més se m'ha de dir? Que es posa així ara, eh? No vols dir que pugui conèixer a Lluna de Drap. Però és que aquestes coses les vull decidir per mi mateix, que no m'entén? D'acord, insisteixo, no cal posar-se així. Miri, si vol, no sé, podem canviar... No, el que jo vull és que deixeu de controlar-me, de vigilar-me i demanar-me què puc visitar i què no. I qui puc conèixer com i quan. Senyor Rodríguez... I en quin Camps? Jordi Camps! Que si vol, i només com a excepció, perquè miri, vostè en el fons em cau prou bé. Li podem oferir una tarda lliure. Això sí, sense sortir d'un perímetre marcat. Per entendre que no és l'únic turista a la ciutat. Però me'n vaig, això no té ni cap ni peus. No pot fer-ho, això, senyor Sánchez. I tant que puc fer-ho! No té cap permís per visitar tot sol la ciutat. Li cal una autorització. I no se li concedeix mai a ningú que no alegui, com a mínim, 2 anys de residència a la ciutat i una feina estable. Se me'n fot l'autorització. Penso visitar la ciutat al meu manera, ni vostè ni ningú podrà impedir-ho. Tenim unes consignes prou clares per fer front a sedicions com la seva. I és el meu deure advertir-lo que si no vol baixar del burro i vol continuar seguint sortint-se amb la seva sense tenir en compte cap dels pactes anteriors signats, em veuré obligat a incloure'l dins del paquet Zarov en qualitat de nàufrag. Què vol dir? El paquet Zarov és l'última modalitat en esports que ja no utilitza rèpliques d'armes reals, sinó que utilitza pròpiament armes reals. Però què està dient ara? El club de Zarov acollia els nàufrags que arribaven a la seva illa per després utilitzar-los com a preses en una cacera humana. Allò més complet. Si vostè insisteix en voler sortir d'aquella porta, em veuré obligat a activar el pla d'emergència. Les agències turístiques són també les responsables de l'ordre i el manteniment de la ciutat. Però això no m'està dient amb seriositat. Té 2 segons per decidir-se. És que si vostès no poden fer... 10, 9, 8, 7, 6, 5, Estan bojos. 4. Estan completament bojos. En tinc un. Sí, acaba de sortir per la porta mateix. No, t'ho dic perquè li deixeu 10-15 minutets, que el pobre no sembla gaire espavilat. Hola, xato. Mira, haurem de canviar la ruta de la senyora Ortiz, d'acord? Al final no hi haurà trobada.